Un cop acabem el curs, és convenient reiniciar el curs per esborrar totes les dades que hem anat acumulant durant tot el desenvolupament del curs i fent-se una còpia de seguretat. Començarem pel primer, de reiniciar el curs. Per fer-ho, des del nostre curs, entrarem al menú de més i reutilització del curs. Aquí ens surt un nou menú aquí a la part esquerra que posa importa i el que volem fer en primer lloc és reiniciar. Reiniciar nosaltres ho podem fer que ens torni a posar les dates al principi d'un curs nou. Per exemple, podem habilitar a l'inici del curs i ens actualitzarà les dades, 10 de setembre del 2024, l'hora és indiferent. I aquí haurem d'anar triant què volem eliminar. Si volem eliminar tots els esdeveniments, anotacions, dades que s'hagin anat guardant, comentaris que hagin posat, si hem posat puntuacions a les competències, els rols que volem eliminar, doncs suprimirem tots els rols locals i així ens traurem els nostres alumnes, si no ens van quedant acumulats els alumnes. Del butlletí de qualificacions, doncs, suprimir les qualificacions, els elements no i les categories no, i així ens mantenim el llibre de notes que hem fet. Si hem fet grups, doncs suprimir els grups o no, com que no hem fet fins ara, doncs no cal. Dels fòrums, suprimir tots els missatges, les valoracions, les etiquetes també, ja s'eliminaran per defecte. Dels llibres, si hem fet algun llibre d'etiquetes, de les tasques, esborrar totes les transmeses i així no ens queden dades guardades dels nostres alumnes, igual que esborrar les excepcions i que puguem haver posat. I dels qüestionaris, doncs suprimir tots els intents i esborrar les excepcions també. D'acord? Un cop hem seleccionat tot, pràcticament, doncs direm directament a reiniciar el curs. Se'ns canviaran les dates de les activitats i s'esborraran tot el que són la informació. D'anar fins al final de tot i continua, i en aquest moment haurem reiniciat el nostre curs i el tindrem tot sense cap tipus de dada i amb les dates noves que s'hagin fet a partir de les que teníem. D'acord? Fins aquí el que és reiniciar el curs.